Bona tarda, sóc Esther Ramon i en nom de tot l'equip del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona volia convidar-vos a que passeu uns minuts amb nosaltres per tal de celebrar el Dia Internacional dels Museus. A nosaltres ens hauria agradat obrir les nostres portes com cada any i que ens vinguéssiu a veure, però la situació actual no ens ho ha permès i per tant ens hem apuntat en aquesta mini marató de visites virtuals, així que us convidem a visitar un dels nostres centres, un dels nostres equipaments, que en aquest cas serà la Necròpolis Paleocristiana de Tarragona. Ens trobem a l'Avinguda de Ramon y Cajal de Tarragona, on es troba, podeu veure al final, al fons, l'edifici de serveis centrals, on ens trobareu a l'equip tècnic i administratiu, on estan les oficines del museu, i on es troba també l'entrada a aquest equipament, al Museu i Necròpolis Paleocristians de Tarragona. El jaciment es va descobrir el 1923 arran dels inicis de la construcció de la fàbrica de tabacs, que es trobava en aquest sector de la perifèria de Tarragona. Seria aquest edifici que veieu aquí al fons. I de seguida, amb els conseqüents moviments de terres, van començar a aparèixer restes arquitectòniques i decoratives d'època romana. I això va cridar l'atenció de l'Institut d'Estudis Catalans, que van ser qui inicialment van dirigir els treballs d'excavació de la necròpolis. Tot seguit, se'n van fer càrrec els enginyers de la mateixa fàbrica, però la data important és que a partir de 1926 i fins a 1923 serà mossèn Joan Serra i Vilaró qui assumirà la direcció d'aquestes excavacions, a les quals s'aplicarà un mètode molt rigorós i científic, derivat sens dubte de la seva formació prehistòrica, el qual es pot observar tant en la planificació de les excavacions com en el recull gràfic, fotogràfic, planimètric. Aquí teniu algunes de les imatges que va anar prenent mossèn Joan Serra Vilaró durant les excavacions que formen part de la col·lecció de l'Arxiu Fotogràfic del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i que podeu venir a consultar quan sigui del vostre interès. A més de tot aquest rigor científic, hauríem de sumar la tenacitat i els esforços de Serra Vilaró per tirar endavant un projecte més ampli, que no es limités només a l'excavació de les restes, sinó que va lluitar per poder preservar una part del jaciment i la construcció d'un museu monogràfic en el qual es poguessin observar les restes que havien aparegut a les excavacions. Això és el que podríem visitar. El que podríem visitar amb aquesta petita passejada virtual. De totes maneres, el jaciment el coneixem com la Necròpolis Paleocristiana de Tarragona, però hauríem de dir que és molt més que una necròpolis. De fet, en època romana, tot aquest sector d'aquí era un suburbi, un barri suburbial de la ciutat de Tàrraco, que va tenir, entre el segle I abans de Crist i el VII després de Crist, va tenir diversos usos, tots articulats al voltant d'una xarxa viària, de les quals no queden massa traces, però tenim la sort de que en una part del jaciment que es va preservar hi havia una d'aquestes vies, que seria aquesta que veiem aquí. Inicialment, l'ús d'aquest barri suburbial va ser d'habitatges. Tenim algunes de les estances d'aquestes domus suburbanes que es van construir al costat de les vies. Aquí, per exemple, tenim algunes de les estances d'aquesta domus, en les quals destacaria la part de les estances calefactades de la zona dels banys, però no és aquest l'únic ús que hi hauria, sinó que per aquest sector d'aquí hi haurien algunes estances i dipòsits dedicats a l'ús industrial. Hi ha algun dipòsit que s'ha interpretat com que formaria part d'una colònica d'una bugaderia. I com a nota d'interès, tindríem aquí al fons aquest monument. És un monument recuperat de les excavacions de la zona on estaria la fàbrica de la tabacalera,
I a sota d'aquest monument estaria la tomba, està la tomba de Joan Serra, mossèn Joan Serra Vilaró. Ell va dedicar molts esforços a aquest jaciment i va demanar ser enterrat aquí. I després de tots els permisos pertinents, al final va ser enterrat en aquest sector. Joan Serra Vilaró havia nascut a Cardona i havia estat responsable de l'arxidiocesà de Solsona. Durant aquesta etapa va participar activament en la recerca activa de jaciments prehistòrics, el qual, sens dubte, com hem dit abans, marcaria la seva metodologia de treball. Però l'any 1925, el cardenal de Tarragona, l'arquebisbe Vidal i Barraquer, el cridà a Tarragona i a partir d'aquí s'instal·là, un cop instal·lat a Tarragona, dirigirà dues de les intervencions més importants de la ciutat, com serien el Fòrum de la Colònia i el jaciment que estem visitant nosaltres ara, aquí. Aquí tenim una imatge de mossèn Joan Serra i Vilaró. I passarien a l'altra banda del carrer. Abans estaríem en aquest sector d'aquí. Ara hem travessat a l'altre extrem del carrer. I aquí documentem un altre dels usos que és el que dona nom al jaciment, que seria l'ús funerari. La ciutat de Tàrraco, com qualsevol ciutat romana, tenia les seves àrees cementerials, les seves necròpolis, a les vies que donaven accés a la ciutat. En època tardorrepublicana, aquestes àrees cementerials estarien més a prop de les entrades de la ciutat, però a mesura que la ciutat va creixent i la població va augmentant, aquestes necròpolis se van estenent. I aquest seria el cas d'aquest sector que tenim aquí. Un sector que a partir del segle III serà una de les necròpolis més importants, més extenses de la ciutat de Tàrraco. Què trobem aquí? De fet, trobem les restes del final de les excavacions. Tota aquesta àrea hem de pensar que va ser una àrea molt activa entre el segle III després de Crist i el cinquè, i les sepultures s'anaven superposant una damunt de l'altra. En el moment de les excavacions, tenim una imatge aquí d'una fase de les excavacions, aquestes sepultures s'anaven superposant i en el moment de l'excavació es anaven traient per poder arribar a les que estaven més a sota. Ens queden algunes restes que ens documenten doncs, una mica que, com succeeix ara, que el nivell adquisitiu i la classe social es determina també en el moment de la mort. Queden aquí algunes restes d'algunes sepultures, que serien la majoria, que es tenien sepultures excavades a terra, amb alguna coberta, en aquest cas tenim algunes que tenen aquesta coberta de teules i d'ímbrecs. Algunes famílies tindrien recintes en els quals tindrien sarcòfags de pedra, i molt poques famílies tindrien mausoleus i sepultures de més importància, de les quals, si ens veniu a veure, podreu veure una d'aquestes criptes a la qual s'accedeix per aquestes escales d'aquí. No la podrem veure durant aquest recorregut, però és una oportunitat perquè vingueu i la pugueu veure. Es tracta de... Només s'ha conservat la cripta. A la part superior hi hauria el mausoleu, a la cripta s'accediria per una porta oberta en un dels costats i conserva les parets enguixades i decorades i tres espais per posar els sarcòfags o les sepultures. Així doncs, de totes maneres, aquest no seria el paisatge que veuríem si estiguéssim passejant per la necròpolis en el moment en què estava en funcionament, sinó que totes aquestes tombes seria una àrea més o menys ordenada que tindria una sèrie de senyalitzadors de les tombes que s'anirien eliminant i s'anirien completant els més nous. Per veure a l'aspecte tots aquests elements que delimitarien les tombes, haurem d'entrar...
al centre d'interpretació en el qual es conserven tots aquests elements. Fins ara, el que hem vist seria el subsol de la necròpolis. Les restes exhumades durant les excavacions ens aporten dades importants sobre la població, sobre quina seria la seva alçada, quines malalties tindrien, la constitució, etc. Però a partir d'ara podrem conèixer a la població, podem posar-li noms, podrem posar-li en alguns casos l'aspecte que tindrien o quina seria la indumentària que trobaria. Comencem, doncs, amb una d'aquestes peces. Bé. Ara sí. Aquesta era funerària. Ho sento. Ara sí. Bé, aquesta era funerària en la qual, després de la dedicatòria als déus manes, ens parla de la Fàbia Protídia, a la qual li va dedicar aquesta sepultura a la seva mare, i ens ho diu aquí. Però té una doble lectura, perquè anys més tard aquesta mateixa ara funerària va ser reaprofitada per un tal Julius, que era un tractant d'un mercader d'or, i la seva família li va dedicar un epitafi en forma de poema que es troba per la part del darrere de la tomba, de la ara, perdoneu. Tenim també aquestes tres escultures funeràries que estan fetes de pedra del mèdol, de Soldó, la pedrera que es troba en les proximitats de la ciutat de Tàrraco, i que si bé no li podem posar rostre a les escultures, sí que ens indica quina seria la indumentària de l'època. Aquestes tres escultures femenines, veieu que porten la túnica, el mantell, i que tenen la característica postura de l'escultura funerària amb la mà dreta doble flexionada i amb l'esquerra que s'agafa al mantell. Aquestes escultures formarien part de monuments funeraris similars als que hi ha a Itàlia, tot i que en el moment que es van trobar estaven en una posició secundària, havien estat reaprofitades en una altra tomba. Parlàvem abans de les classes socials i dels diferents estatus. Comentàvem també el tema de que les classes benestants estarien enterrades en sarcòfags, amb elements més luxosos. Tenim aquí algun dels exemples, per exemple, aquest d'aquí, en el qual podem posar cara a la difunta, que seria aquesta figura d'aquí, una dona d'edat avançada, que porta també el mantell, està a sobre d'un plint, i al seu costat apareixen uns lleons, que veuran uns cèrvols, que són els que donen nom al sarcòfag. És conegut com el sarcòfag dels lleons. Evidentment, aquesta seria una peça per veure-la frontalment i lateralment. Tenim també una altra peça aquí, que seria el sarcòfag del pedagog, en el qual podem veure la figura d'un pedagog amb dos dels seus alumnes, i als costats estarien representats els difunts, el marit com ataviat com si fos un filòsof i la dona com si fos una mossa. Veiem doncs que hem posat cara a una persona, ens diuen quines serien les seves creences, la temàtica és clarament pagana, però si avancem una mica en el temps, veurem que el mateix contenidor funerari, un sarcòfag de pedra, ens explica altres dades de les persones que estaven enterrades aquí. Aquest, per exemple, veiem la corona vitae, que és la corona que rep Crist en vèncer a la mort, i al seu costat dues figures masculines que serien
Sant Pere i Sant Pau. I en aquest cas tenim un altre dels sarcòfags, en el qual amb una tabula ensata ens diu el nom de la persona, seria el Leocadi, i als dos costats dues figures també de clara temàtica cristiana, que serien Moisès rebent la llei i el sacrifici d'Isaac. Aquest canvi de temàtica s'anirà fent més freqüent a mesura que passa el segle III. Tenim aquí una peça que ens il·lustra un fet molt important que, sens dubte, va marcar la línia d'aquesta necròpolis. Sabem que a l'any 259, a l'arena de l'amfiteatre va ser cremat el bisbe de Tàrraco, Fructuós, juntament amb els seus diaques, auguri i eulogi, i per la nit, un cop cremats, les seves despulles van ser recollides i molt possiblement van ser enterrades en aquesta necròpolis. Aquesta seria la peça que es va trobar durant les excavacions i que va ser interpretada com amb el nom dels tres màrtirs i que ratifica una mica el fet de que fossin enterrats. Disculpeu, però... Bé, tenim altres elements que ens parlarien de la gent que va ser enterrada a la necròpolis. Un altre tipus de senyalització funerària seria les laudes, aquests mosaics sepulcrals, com aquesta del bisbe Òptim, en la qual apareix representat el bisbe i aquí ens indica el seu nom, o la lauda d'Empeli, que ens indica el seu nom i en aquest cas la figura ha estat substituïda per l'anyell i altres símbols de temàtica cristiana. Però no és necessari que siguin molt luxoses les tombes per parlar-los de la gent, sinó que, per exemple, tenim aquesta de Luci Valeri Bàrbaro, que amb molt poc espai ens diu que va ser un soldat de la Legió Sèptima Gèmina, que va morir als 37 anys, i que la seva dona, Ibèria Materna, li dedica aquesta tomba. O, per exemple, tenim l'epitafi d'aquesta nena, de la Martúria, que ens diu que va morir als 4 anys i el símbol que hi ha marcat en el seu epitafi és el que ens indica les creences de la seva família. Però, a més d'això, hi ha altres elements que ens parlen de les persones que van ser enterrades aquí. Hi ha molt poques vegades aquestes tombes tenen alguns objectes que eren preuats pels difunts en el seu moment. Destacaríem una d'aquestes sepultures, que és un sarcòfag reaprofitat d'una nena que va morir aproximadament als 5 anys i que va ser enterrada en la que, sens dubte, seria la seva joguina preferida, la Nina d'Ivori, que segurament tots coneixeu, i que és una peça emblemàtica de la necròpolis. Acabaríem amb aquesta peça. Jo us convidaria que la vingueu a veure, però de moment a la necròpolis encara no tenim les portes obertes, però si voleu veure la Nina d'Ivori, esteu de sort, perquè en aquests demà justament obrim les portes del Tinglado 4 del Port de Tarragona, on es troba exposada la Nina d'Ivori. Així que, bé, si ens veniu a veure, tant la Nina com nosaltres estarem encantats de rebre. Molt bona tarda i moltes gràcies per la vostra atenció.